I 3 quarts en punt de 9. Jordi Turull, bon dia. Bon dia. Avui el portaveu de CiU al Parlament ens acompanya a l'entrevista dels matins. De fet, vostè és l'home que va posar el compte enrere el rellotge fa només uns dies, dijous passat, dient que en 3 setmanes hi hauria pregunta. Bé, jo vaig dir 3 setmanes perquè aquella frase feta d'aquí 3 setmanes ja és Nadal i el compromís del Parlament de Catalunya és que abans de final d'any, abans d'aquesta setmana de Nadal, doncs pugui haver-hi data i pregunta, no? Però no vaig dir allò comptant d'aquí 3 setmanes, sinó que què queda perquè acabi l'any? Doncs queda el que queda, no? Queden 28 dies, senyor Turull. 28 dies fins al dia 31. Sí. Exacte, doncs si ho podem fer-ho en 3 setmanes, doncs en 3 setmanes, que és de fet el que és l'activitat laboral, parlamentària, etc. Doncs aquesta és la voluntat. Ara, no és una data fixa, vull dir que això nosaltres ho vàrem dir des del primer moment. Que hi ha el compromís de totes les forces polítiques favorables al dret a decidir, que abans de final d'any ha d'haver-hi data i pregunta. Això serà com aquelles famoses cimeres europees que a tota última hora acord de matinada amb nocturnitat. L'al·lusió no diré, però nocturnitat sí. No crec. Aquest és un tema que personalment gestiona i lidera el president de la Generalitat. Hi haurà tots els contactes que hagi d'haver-hi. Això ho sap només ell i ho sabran els líders de les diferents formacions polítiques. I, per tant, crec que el que es farà és amb tota la discreció, és a dir, perquè hi hagi l'ambient més favorable que es pugui arribar a un gran acord i, per tant, lluny de focus, lluny de la pressió mediàtica, lluny de la carrera al faristol, perquè entenem que el que la gent vol és que hi hagi acord, la gent vol que hi hagi la data i la pregunta, que és aquest compromís que hem pres abans de final d'any. Si la negociació es fa, no òbviament el nus de la negociació, però sí que, si en certa manera se segueix de forma pública, quin risc es corre? El risc que es corre és que a vegades això ho plantegem en guanyadors, perdedors, aquests se n'han sortit més que aquest, que l'altre. Això la gent jo crec que no ho vol. La gent el que vol és que hi hagi un acord, la gent ens demana que hi hagi un acord, tots estem conjurats per l'acord, és a dir, jo parlant amb les altres formacions polítiques favorables al dret a decidir, l'escenari del no acord no el preveu absolutament ningú, i per tant, quan diem lluny dels focus, és per no anar més pendents del que diran els de fora, que no pas en el moment que s'anunciï això. M'admetrà que és curiós que els que estan a dins, és a dir, vostès, l'escenari del no acord, em diu, no el contempla ningú, certament, cada cop que aquí al programa hem parlat amb algun dels 4 partits que ja estan, és a dir, CiU, Esquerra, Iniciativa o la CUP, l'escenari del no acord no el contemplen, però en canvi des de fora l'escenari del no acord molta gent és el que preveu, perquè diuen 28 dies per, diguéssim, la data límit, 31 de desembre, i ara mateix hi ha algun problema que impedeix que la pregunta i la data estiguin ja fetes públiques damunt la taula. No, perquè nosaltres ens vàrem marcar un calendari i el president de la Generalitat es va marcar també un calendari i ell va dir, escolta, ell ara ha estat, com saben, en un viatge a la Índia i llavors ell s'hi posarà, siguin conscients que el compromís és que abans de final d'any hi hagi la data i la pregunta. Per què no ho tenen ja? Perquè nosaltres ens hem anat marcant tot un calendari per anar fent una sèrie de coses i ens vàrem marcar això en aquests tempos. L'important és dir, escolta, a final d'any hi haurà data i pregunta, a final d'any hi haurà data i pregunta. No tocava fer-ho abans? Nosaltres entenem que no, tots els passos que anem fent van tinguent el seu sentit. Per exemple, nosaltres, una de les coses que hem acordat, que hi ha acord, una altra cosa és la forma que s'ha decidit al final, doncs que amb la data i la pregunta, la forma com l'articulem també es decidirà. Però, per exemple, nosaltres en aquest període, des del debat de política general fins ara, hem acordat, tots els partits estem d'acord, que la via del 150.2 ha de ser la primera que nosaltres hem d'aprovar. Per què? Doncs perquè, com que sempre parlem de que ha de ser, la nostra intenció és que sigui una consulta legal i acordada, la via jurídica més factible, més pragmàtica, perquè sigui acordada, és la via del 150.2, si és que a l'altre costat hi és la més mínima voluntat política que això sigui possible. Amb això ja estem d'acord. Tots els passos que anem fent tenen el seu sentit. Per exemple, quan el president de la Generalitat va enviar la carta al president Rajoy, era el mateix o no era el mateix si es feia després del Pacte Nacional pel Dret a Decidir o si es feia abans o després. No és el mateix, perquè quan es fa després del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, tu pots argumentar, tu pots demostrar una absoluta transversalitat de la societat catalana a favor de poder exercir un acte de democràcia. Actualment el quid de la qüestió està en la paraula independència? Ha estat independent? Jo no hi entraré. No hi entraré perquè si entro i em fico a decantar la cosa cap a un cantó o cap a l'altre. Per tant, nosaltres hem dit que la pregunta, ho ha dit tothom i tothom ho comparteix, que la pregunta ha de ser clara i ha de ser inclusiva. Inclusiva en quin sentit inclusiva? Inclusiva
que tots ens la sentim nostra, ha de ser clara que tots ens la sentim nostra i que no entrem en una cursa, perquè això podia fer perillar l'acord, i tots volem l'acord, de si és més la pregunta d'aquest, d'aquell o l'altre. Crec que tots som conscients del que n'espera la societat catalana, que s'ha mobilitzat moltíssim, i a partir d'aquí hem de ser capaços de formular una pregunta des del rigor i també pensant, evidentment, que la gent l'entengui, que sigui clara i nítida, i que també a fora de Catalunya, perquè també tot el que fem en aquest procés ho hem de fer des del rigor, pensant a dins a casa, però també pensant en fora, perquè tots aquells que ambicionem que Catalunya esdevingui un nou estat, doncs tinguem el reconeixement internacional, doncs hem de fer-ho d'una manera que sigui incontestable. Fins ara la gent ho ha fet d'una manera molt bé i absolutament incontestable. Nosaltres què hem de fer al Parlament, a les forces polítiques? Fer-ho també com ho ha fet la gent i traduir en acció política allò que ha sigut capaç de fer la gent. El president té una fórmula, té una pregunta al cap, ara mateix? Doncs evidentment que el president la deu tenir, però nosaltres aquí el que no jugarem... No ho sap vostè si la té o no. Jo el que dic és que nosaltres no jugarem a anunciar preguntes, perquè com més preguntes anunciem, més ens situem en una tessitura de quina pregunta és la d'aquí. Però el president Mas té una pregunta al cap? Doncs clar, que ha de tenir una pregunta al cap i una pregunta que vagi en la línia aquesta de clara i d'inclusiva. Digui'm vostè si l'anunciarà aquí a TV3 amb una entrevista que hi haurà el dia 16 de desembre, perquè això és el que publica avui a La Razón. Això és pura intoxicació. Què vol dir pura intoxicació? Pura intoxicació és a dir, generar titulars o notícies que no tenen cap solidesa i que el que poden ajudar en alguna línia doncs, és que complicar el procés per arribar a l'acord. No cal que li digui doncs, que en aquest mitjà que vostè em nomena interès perquè anem a la una i ens posem d'acord, suposo que queda clar que no n'hi ha massa. Aleshores haig d'interpretar que vostè entén que fer l'anunci de la pregunta amb una entrevista institucional com està previst que es faci el dia 16 de desembre en aquesta casa, prime time, vespre, nit, seria una complicació amb la resta de partits. Esclar, perquè si nosaltres diguéssim al president és com si tot ho vehiculéssim a una entrevista, estem en un moment absolutament transcendent. Estem escrivint història de Catalunya. Nosaltres no podem basar l'estratègia amb el timing o el tempo d'una entrevista amb un mitjà. Vostè sap perfectament que les entrevistes al president no els controlem els mitjans, sinó que això es controla des de la Generalitat, òbviament. No, però jo el que dic és que crec que no deu ser massa difícil deduir que la manera com s'anunciarà l'acord ho decidiran els que arribin a l'acord. Molt bé, ara hem arribat a un acord, com ho anunciem? I també això formarà part de l'acord, i crec que és la part menys important de l'acord. Però que nosaltres fem una compta enrere en funció d'una entrevista del president, és que això, jo no sé, s'ha de tenir coratge per publicar això. Escolti, i si l'acord és d'aquí 4 dies, que ens hem d'esperar fins al 16? I si en comptes del 16 és el 18 o és el 22... És possible que d'aquí 4 dies hi hagi acord? Amb qui es veurà el president Mas els pròxims dies? No, que ningú... Ara que ningú m'agafi les paraules literals, em dirà vostè? Exacte, no, perquè d'aquí 4 acords jo crec que no és així. És a dir, que hi ha d'haver-hi moltes reunions, això ho lidera el president de la Generalitat, només ell sap. Reunions entre qui? Entre Mas i Junqueras, entre Mas i Herrera Camats, entre Mas i Entre Mas i els líders de les formacions polítiques favorables al dret a decidir, suposo que bilaterals, conjuntes, etc. Però això ho sap el president, això ho estarà portant el president. Jo crec que l'important és que la gent sàpiga, tingui la tranquil·litat, perquè aquesta és la voluntat, i crec que hi ha les condicions per poder-ho assolir, que abans de final d'any, com és el compromís, hi haurà data i pregunta. El que no ens podem distreure és per aquestes coses que a vegades, ara ja deia, d'aquí 4 dies se t'escapa una expressió d'aquestes per dir, escolta, no serà el 16 com anuncia aquest diari amb un mitjà de comunicació, no és la manera ni la forma, i ja et diguin, potser d'aquí 4 dies ja tothom es pensi que avui el president ja té una reunió. Vostè m'ha dit que serà abans de Nadal. Això només ho sap. La voluntat és que serà abans de Nadal, però és que entre Nadal i Cap d'Any, quants dies hi ha? Si treus Sant Esteve, si treus el dia 28, tampoc seria el dia 28, llavors la gent no sabria si és veritat o no és veritat. El dia dels innocents. Exacte, no? Vull dir que és que queda el que queda, tampoc ara ens atabalem per si és el 27, és el 29 o és el 18. Vostè creu, com Collboni i PSC, que tot està a punt de descarrilar per culpa d'Esquerra? Això és el que ha dit en les últimes hores? No. Jo crec que si algú està descarrilant molt darrerament és el mateix Partit Socialista, que va començar dient que en tot aquest procés s'abstindria i cada setmana té un posicionament diferent. Ara estem en una setmana que tenen un posicionament i potser la setmana que ve en tenen un altre. Nosaltres sempre ho hem dit, si volen tornar-se a incorporar en el dret a decidir, volen ser lleials al seu programa electoral, nosaltres encantats que hi siguin. No els esperarem, perquè amb aquesta dinàmica de avui vaig, avui torno, avui dic blanc, avui dic negre, ens tenen tots desorientats, però això no està a punt de descarrilar i li puc dir amb coneixement de causa,
els partits favorables al dret a decidir, Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya, les CUP, Convergència i Unió, som conscients de la transcendència del moment i ens abstraiem de totes aquestes frases que l'únic que intenten és que això descarrili. Hi ha el risc que Iniciativa es despengi? No. En absolut? No. Què hauran de cedir, per exemple, per part de Convergència? Jo no dic què haurem de cedir. Aquí l'important és que si el poble de Catalunya a les eleccions va dir un missatge molt clar, sí cap aquí on te voleu anar, però no sols, està clar que ho hem de fer conjuntament. I està clar que cedir no s'ha de suposar com una incoherència a ningú. És a dir, tots haurem de cedir una mica. Tots vol dir tots. La incoherència seria que perquè ningú volgués cedir amb res, no ho fessin possible. La gent ens demana que ho fem possible, no? Parlin del seu partit. Amb què cedirà? Amb què cedirà? No, nosaltres ho posarem tot i crec que n'hem donat mostres suficients a assolir un gran acord. Digui'm amb què cedirà. És que si li dic... Vostè em diu, tothom ha de cedir amb alguna cosa. No, perquè jo crec que no hem de posar en valor què cedeix Convergència i Unió, què cedeix Esquerra Republicana, què cedeix Iniciativa, Però les CUP... vostè sap, senyor Turull, que hi ha molts ciutadans que els agradaria saber quina és la pregunta de Convergència i Unió. I la sabran. Si hem estat 300 anys sense fer-ho, ara no ve de... Ara anava a dir 3 setmanes, doncs 3 setmanes. Deixem que li digui 3 setmanes i mitja. Si entrem en una cursa de si jo cedeixo això, tu cedeixes l'altre, pressuposes, ho situem en un terreny de què hi perd un, què hi perd l'altre. Aquí el que hem de posar en valor és que hi guanyem tots, i tots és que estem a punt de fer el pas polític més important que haurà fet aquest país en els darrers 300 anys, posem en valor l'acord, no si aquest ha cedit una mica més o l'altre ha cedit una mica menys, perquè llavors entrem en un debat que exactament no ens porta enlloc. Posem en valor l'acord. Jo el que poso molt en valor és que per part de totes aquestes forces polítiques hi ha sentit de transcendència. Ens estem abstraient de tota aquella gent que dia sí dia també volen intoxicar, volen que ens barallem, volen que no sé què. Jo no faré cap retret ni a Esquerra Republicana, ni a Iniciativa per Catalunya, ni a les CUP, perquè no és moment de retrets, és moment de que ens posem d'acord, que en definitiva és el que vol la gent. I nosaltres des de Convergència i Unió el que ens pertoca que és liderar, i això molt concretament el president de la Generalitat, liderar aquest gran acord. A nosaltres ens pertoca això, per tant, nosaltres no diem, la nostra pregunta és aquesta. Per què? Perquè llavors diríem, bueno, al final a veure quina serà, i entraríem en una dinàmica que no Per què ens diu creu que l'acord. Esquerra l'ha fet pública? Bueno, això ho sabrà Esquerra Republicana, però tampoc els hi faig cap retret, perquè Esquerra també diu, al costat de que diu aquesta pregunta, Esquerra també diu, i això ho he sentit moltes vegades, que no preveu l'escenari del no acord. No, ja li deia abans, de matí, certament els únics que preveuen un escenari de l'acord, o sigui, del no acord impossible, són els mateixos implicats, que són Esquerra, Convergència i Unió, Iniciativa i la CUP. Escolti'm, parlant d'iniciativa, proposar Dolors Camats, i ho explicava aquí clarament als matins, que el que volen és fer arribar la petició al Congrés dels Diputats a través del 150.2, perquè cedeixi la competència per poder fer la consulta, a través d'una proposició no de llei, però també de la proposició de llei. Ella va dir que estan disposats a fer-ho per les dues vies. Això Convergència i Unió ho veu bé? Bé, això és una cosa que decidirem en aquest... També ho han d'acordar. Sí, aquí hi ha coses... En el tema del 150.2, el que és important, i diràs, només poses en valor, que jo crec que és el que és important, l'acord. És a dir, tots estem d'acord amb el 150.2. Hi ha molts arguments a favor i en contra d'una cosa i de l'altra, de si és proposició de llei. És que, a més, això és un tema que, com jo ho he explicat, a la tercera frase la gent em diu, és que Jordi, no... No, però hi ha una manera molt fàcil que és que si es fa d'una manera, passa per la mesa del Congrés, on hi ha majoria absoluta del Partit Popular, i per tant, això, el que diuen, per exemple, els republicans, és que es pot allargar fins al desembre del 2014... Iniciativa també diu que, evidentment, ells no estan perquè això s'allargui fins a octubre o novembre, perquè si fos una proposició de llei aniria a la cua d'això. Ells ho defensen amb els termes que tenen raó, de dir, escolta, dona molta més solemnitat. El que passa que algú diu, home, sí, però si fem un acord solemne i després l'acabem retirant perquè en el que faran els grups parlamentaris a Madrid resulta que ja t'ho tomben, és els pros i els contres, més que res, en la forma quan tu a partir d'un moment et poses en mans no del teu calendari, perquè tot el que depèn del calendari i depèn estrictament de Catalunya ens hem anat posant d'acord amb els tempos que més o menys ens havíem previst. Per això deia que hi havia coses a favor i coses en contra que hem de valorar molt bé. I per això vam dir, escolta, estem d'acord amb la via 150.2, que ja és un gran què, perquè el Consell Assessor per a la Transició Nacional marcava fins a 5 vies legals possibles. Escolti, amb lo substancial estem d'acord.
Doncs escolta, ara en aquest acord que hi haurà la data i la pregunta, la forma de com nosaltres anem al Congrés dels Diputats, si és via proposició de llei, via proposta de resolució, via els diputats catalans que estan a Madrid, això per decantació caurà, no? Vostè estaria d'acord, com a iniciativa, diu, en fer-ho per aquestes dues vies, per exemple, a la vegada? Jo el que estaria d'acord és allò que generi el pronunciament polític més aviat en el Congrés dels Diputats. Per fer la consulta quan? El 2014. 2014. Però la vicepresidenta va dir que abans del mes d'octubre del 2014 no podia ser per temes logístics. Això ens situa a novembre-desembre del 2014, correcte? La vicepresidenta el que va dir, i sempre a vegades ens quedem amb el got mig ple o el got mig buit. La presidenta el que va venir és, escolta, estem treballant perquè la consulta sigui el 2014 i, a més, estem treballant no des de la ingenuïtat, sinó de preveure tots els possibles escenaris. Un escenari és que l'Estat ens la toleri, ens la deixi fer i col·labori, i l'altre és que l'Estat ens hi vagi posant totes les pegues del món. En el cas que l'Estat ens hi vagi posant totes les pegues del món, ella va advertir, escolta, per fer-ho allò rigorós, etc., doncs hauríem tècnicament se'ns aconsella que sigui cap a aquestes dates. El bo és que a l'hora de prendre una decisió política, que una d'elles és la data, és que tinguem tots els elements tècnics que els hem de tenir, que són moltíssims, sobre la taula. Si nosaltres assumim doncs, que la data és abans del que aconsellen tècnicament, també haurem de demanar que tècnicament tot s'adapti per fer-la possible. És a dir, el que és important i transcendent és que el govern, d'una manera silent però constant, està treballant per una cosa que és un compromís que no té marxa enrere, que és que el 2014 puguem fer la consulta, no? Si ens fixem en totes les enquestes, per exemple, amb el també darrer baròmetre del seu, resulta que els ciutadans no se'ls acaben de creure, es creuen més a Esquerra Republicana. Per què creu que passa això, senyor Turull? Jo això que els ciutadans es creuen més a Esquerra Republicana no... Entenc. Bueno, deu entendre vostè, jo no sé si... Com interpreta, aleshores, que sigui Esquerra qui en unes eleccions ara guanyés els comicis? Bé, d'enquestes n'hi ha de moltes maneres, també hi ha molta gent que no té la decisió presa, estem en un moment molt complex, molt complicat. Nosaltres, des de Convergència i Unió, no sols pertoca, i el mateix president de la Generalitat, liderar aquest procés, sinó que, a més, hi ha una gestió del dia a dia tremenda. Escolti, nosaltres ara el que estem obsessionats no és amb el tema electoral, sinó amb que el país se'n pugui sortir a nivell econòmic i a nivell social. També hi ha un gran interès en què hi posem una visió electoral en aquest procés. Si nosaltres hi posem una visió electoral en aquest procés embarranca. Si nosaltres aquest procés, jo abans li parlava de transcendència del procés, si nosaltres aquest procés el gestionem amb càlculs electorals, això embarranca, i per tant nosaltres ens abstraiem totalment. Nosaltres estem obsessionats amb que el país se n'en surti. I estem segurs que si el país al final se n'en surt, que és la nostra prioritat, després això d'aquestes enquestes, que estan basades en dinàmiques anteriors i el que ve és molt nou i molt gros el que ve, en positiu, doncs tot això pot canviar radicalment. Anem amb uns xips antics per un fenomen absolutament nou i transcendent, no? Si el procés embarranca, quines són les conseqüències, segons vostè? Home, un fracàs, diguem-ne, dels polítics de norma, però jo aquest escenari no el prevec. No preveu l'escenari del no acord, no preveu que el procés embarranqui? No, perquè és que aquest procés s'està fent tan bé, la gent ha sigut capaç de fer-ho tan bé, tan transversal, que allò que ha estat capaç de fer la gent al carrer, nosaltres hem de ser capaços de fer-ho en el Parlament. Escolti, hi ha molta gent que pagaria... I si fan embarrancar des de fora, senyor Turull? No, això ho estan intentant dia sí, dia també. Van per mi, ha dit el president. Van per mi, totalment, i a més això en campanya electoral ja ho vam veure. Hi ha una campanya contra el president de la Generalitat increïble. No entenen res. És a dir, a l'estat espanyol no entenen res o ho entenen massa. Ho entenen massa, no? Però el president, doncs, contra tota aquella gent que vol això, doncs, carregar-se el president està més fort que mai, liderant més que mai, i, escolti, i nosaltres ja som conscients que cada dia, amb armes polítiques convencionals i amb armes polítiques no convencionals, hi ha molta gent interessada en que això embarranqui, en que ens dividim, que la gent es desanimi, que la gent es desorienti. Home, nosaltres no hi participem d'això. Ens hem d'abstreure molt de tot això i ser conscients. Hi haurà molts articles, molts comentaris, moltes notícies tendents a dividir-nos, a desanimar-nos. Hem de ser conscients. El desanima a vostè que una portaveu de l'OTAN digui que una Catalunya independent quedaria fora de l'organització? A mi tots aquells supòsits
que estiguin fets a partir de la possibilitat de que Catalunya és un nou estat independent, no és que em desanimen, sinó que m'entusiasmen. Escolti'm, acaba de sortir la dada de l'atur registrat. El conjunt de l'Estat ha baixat amb 2.475 persones al mes de novembre respecte de l'octubre. Són 4.808.908 els aturats. És menys que a l'octubre i haurem de veure respecte al 2012, certament, baixa amb 98.000 persones novembre del 2013 respecte al novembre del 2012. L'important és la interanual de si es va confirmant aquest canvi de tendència. Baixa un 2% al conjunt de l'Estat, la dada de Catalunya encara no la tenim. Sí que la tinc. Miri, puja amb 4.512 persones al mes de novembre, un total de 638.344 aturats. Això pel que fa respecte de l'octubre. La interanual no la tinc, senyor Turull. Però respecte de l'octubre puja. Bueno, perquè el novembre sempre, en els cicles de l'atur, el novembre sempre és pitjor que l'octubre. Però el conjunt de l'Estat ha baixat amb 2.000 persones. Sí, però nosaltres aquí tenim uns factors i una potència que no tenen altres zones de l'Estat. Per exemple, el mateix turisme, amb la força que la té Catalunya, que no la tenen altres zones de l'Estat o amb temes serveis. Per tant, aquí l'important és la interanual, que si es confirmen les dades que apuntava ahir el conseller Felip Puig, doncs és un mes més que seguim anant millor que l'any anterior. Per tant, aquest possible repunt, amb totes les cauteles del món, doncs auguren esperança, no? Escolti'm, tot i la dificultat del moment, vull dir que això no és per tirar coets, però... Vostè no veu al final del túnel, com Montoro. Vostè no veu al final del túnel com Montoro. Jo veig motius per l'esperança i motius perquè hi hagi un repunt. Passa que, havent-hi en aquests moments molta gent que ens està escoltant, que segurament està en situació d'atur, etc., el que em semblaria, vaja, d'una insensibilitat increïble és venir aquí perquè hi ha unes dades que et conviden a l'esperança, començar a tirar coets, no? Tot el contrari, hem d'estar obsessivament treballant perquè la situació acabi de donar la volta i la tendència la noti tothom. Escolti'm, tenim d'aquí una estona també Ada Colau, la portaveu de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Ahir ella era a la Comissió de Caixes del Parlament i directament el govern de la Generalitat els va fer una petició que es personin com a acusació particular contra les males praxis de les entitats hipotecàries. El grup de CiU està per això? El grup de Convergència i Unió, tant el govern com el Parlament com en el Congrés dels Diputats, no para de tirar endavant mesures per garantir l'habitatge a tota aquesta gent que es troben en aquesta situació. Ha fet mediacions a milers de famílies d'aquest país que els hi ha trobat una alternativa com s'han vist en aquesta situació. Gent que al final que havia d'estar desnonada no ha estat desnonada, és una feina molt silent. Amb el tema de salt mateix s'hi ha estat moltíssim a sobre i s'ha ofert alternativa a les famílies i per tant amb tot aquest tema nosaltres hi som molt sensibles a que certes situacions que hem vist no es produeixin. Però estan disposats a presentar-se com a acusació particular contra aquestes males praxis segons Ada Colau? Nosaltres el que hem d'evitar és, per la via legislativa i per la via governamental, impedir que hi hagi aquestes males praxis. I en el cas d'alguns desnonaments, nosaltres hem estat els primers que ens hem personat, que hem evitat o que hem suspès alguns desnonaments. Inclús, i això ho va dir el mateix advocat d'alguna d'aquestes famílies, això que es va produir d'Estrasburg, que va haver de suspendre el desnonament, es va fer servir com a l'argumentari jurídic que havia presentat la Generalitat de Catalunya per evitar el desallotjament immediat d'aquestes famílies, i aquestes famílies de Salt saben que hi ha un govern, en aquest cas el govern de la Generalitat, que els hi ha ofert alternatives. No allò de ocupem aquest pis i aquest és el que nosaltres tenim, però sí garantir-los el dret a l'habitatge, per tant, que puguin tenir un reallotjament, i pel que sé i em consta, ara mateix segueixen reunits el govern de la Generalitat amb les parts implicades per trobar aquesta solució. Serà també dels temes que tractem a la Colau. Per cert, parlant d'Europa, vostès insisteixen en que hi hagi aquesta candidatura amb Esquerra Republicana, però Josep Maria Terricabras fa només unes hores ha dit que ho veu impossible, per molt que ell diu que és el que es desitjaria, però ho veu impossible. Bé, a vegades coses de més verdes en maduren, no?, que diuen... O sigui, vostè també té esperança com el senyor Coromines, Lluís Coromines, que ell deia que la porta està oberta. La mateixa que en Lluís Coromines, perquè això almenys també se'ns ha fet arribar per part d'Esquerra que això no és un no definitiu, i crec que hi ha molta gent que estaria d'acord que en un moment transcendent com la idea que vivim fem una candidatura de país i també les eleccions europees les posem al servei d'aquest procés que estem visquent, que és únic, que és irrepetible i que per tant tan important. O sigui, porta oberta. Porta oberta, nosaltres... Però porta oberta només o fan alguna cosa perquè Esquerra
vegin Bé, vostès. aquest és un tema, com has dit, el Lluís Coromina, en Josep Rull, és un tema que porten ells. Jo, amb el del Parlament, de feina ja en tinc prou, però evidentment que s'està treballant perquè això pugui arribar a ser una realitat. Crec que també moltes entitats és el que demana. Estem en un moment transcendent, un moment excepcional, i davant de moments transcendents i excepcionals també han d'haver-hi actuacions, mesures transcendents i excepcionals. Jordi Turull, gràcies per haver estat avui als matins de TV3. Fins la pròxima, que vagi bé. Moltes gràcies a vosaltres.